Benvinguts al programa 37 de Pico TV. Avui ens hem traslladat al bosc de Maçanet de la Selva, per fi xop, amarat, amb uns 60 litres caigut en 3 dies, amb diverses tempestes, pluja molt ben rebuda, tant de bo s'inventi la càmera les filmacions amb olors, amb aromes, perquè ara mateix l'aroma és de bosc xop, amarat, de plantes aromàtiques, d'herba. En fi, avui el seguiment l'hem fet, doncs això, de les tempestes dels últims 2 dies. Anem a veure què és el que hem recollit, enregistrat, i compta amb les previsions, perquè això no s'ha acabat. Fins ara. I per fi arriba la pluja, amb cara i ulls. Ens anem al Parc de la Tamarita, a tocar de la plaça Kennedy de Barcelona, a la part alta de la ciutat. Cauen llamps i trons també, la pluja cau amb moderada intensitat i per fi aquesta aigua és ben aprofitada pels boscos, que força falta li feien. Per la tarda s'obren clarienes, però es nota la inestabilitat. Mirin cap al Tibidabo com creixen els cúmuls i atenció al canvi de vent i el que ve per la dreta. Mirin. Ràpidament el vent gira a llevant, portant aquesta massa de núvols, el vent és fort, fa bellugar la càmera, la grua també indica aquest canvi de direcció, veiem els núvols creuats, i en fi, dimarts una petita pausa per tornar-hi dimecres. Això és dimecres 28, pel matí, llamps i trons. La pluja s'intensifica. I també podem captar algun llamp amb el conseqüent tro. Les tempestes, algunes d'elles molt violentes. Acabem amb aquesta imatge espectacular del capvespre des de l'observatori de la plaça Kennedy, a la part alta de la ciutat de Barcelona. Doncs anem a la previsió, força en renou, per fi han arribat, no són pluges generals, sinó que es tracta de tempestes, de situacions d'acusada inestabilitat, i no s'ha acabat. Primer de tot, aquesta imatge és d'ahir, dia 28 de dimecres, des del nostre observatori de la plaça Kennedy, amb aquests celatges tan espectaculars, fins i tot amb aquests colors gairebé groguencs de la pedregada, de la calamarsada que estava caient a l'altre costat. En fi, anem a veure les previsions, com dèiem. Primer, demà divendres, després d'avui una relativa pausa, incompleta perquè ha caigut ruixats cap al nord i cap al nord-est, però vaja, en conjunt un dia molt més estable que el d'ahir, doncs altre cop aquí podem veure una altra bossa d'aire fred ens afectarà. Vegin temperatures a uns 5.500 metres d'alçada d'uns 20 graus sota zero, suficient juntament amb l'aportació d'aire humit en superfície perquè torni a augmentar la inestabilitat i tornem a tenir, a part de temperatures força fresques, doncs ruixats i tempestes. Ja al matí començaran cap al nord i cap al nord-est i de cara a la tarda es podran generalitzar. A comarques de Ponent i de l'extrem sud de Catalunya seran potser les menys afavorides i a la resta puntualment podran ser fortes, un dia més per fer un bon seguiment. Anem a veure precisament ja les temperatures previstes per dissabte al matí, quan ens llevem. Temperatures francament fresques o fins i tot fredes per les dates en què ens trobem. Contrasta amb les temperatures força més altes de la zona nord-oriental d'Europa, però vaja, gran part de la façana occidental del continent amb temperatures fresques, fins i tot amb isotermes de 5 graus o menys al nord de la península ibèrica, per tant, temperatures més pròpies, doncs, per exemple, de principis d'abril, que no pas de finals de maig, dels últims dies de maig. De fet, serà el dia 31, l'últim dia. Anem a veure el mapa previst per dissabte, el que aquesta bossa freda de divendres encara ens afectarà. Vegin, temperatures altre cop d'uns 20 graus sota zero aquí a Catalunya, aportació d'aire humit, sobretot a les comarques de Girona, no afectades per tramuntana, perquè començarà a bufar tramuntana, i en definitiva, doncs, dissabte un altre dia de fer seguiment, de càmeres a punt, de ruixats, de tempestes, altre cop a unes comarques similars a les del dia anterior. Aquest és el mapa previst per la tarda, tot i que al matí ja pot descarregar algun ruixat, i altre cop, com dèiem, ruixats puntualment intensos. També a l'interior del País Valencià i a les Balears pot haver ruixats, tant de bo sigui així, perquè la sequera allà és molt més pronunciada. Previsions per diumenge, aquesta bossa d'aire fred s'allunya cap al sud de les Balears i tenim una falca anticiclònica que ens afectarà. Tramuntana moderada, no pas forta, temperatures en augment, sobretot les màximes, i sembla que no hi haurà precipitacions. Serà un dia, per tant, diumenge, per fruir del sol, dels paisatges, xops, allà on hagi descarregat, lògicament, amb unes temperatures molt agradables de dia, ja pujaran més,
I ens anem ja a dilluns. Observem dilluns com l'anticicló intenta penetrar però no pot. No pot perquè una altra bossa d'aire fred cap a Islàndia intentarà baixar de latitud. Nosaltres estarem entre les bosses fredes que s'allunyen i aquesta nova que s'aproximarà, que ja veurem què farà, no podem assegurar res, però vaja, els vents del nord-oest i una mica d'aire fred en l'alçada farà que no acabi de fer net del tot. Per tant, encara pot haver a la tarda algun ruixat. Res, coses puntuals, temperatures fresques però no tant. Ens anem més enllà. Això ja, lògicament, no és tan segur com sempre diem. Això seria dimecres. La posició de l'anticicló és curiosa, és difícil observar una situació així ja a primers de juny, i un altre anticicló entre Islàndia i Finlàndia i aquest canal de bosses d'aire fred que apunten cap a nosaltres. No ho sabem si ens atacaran o no ens atacaran, però vaja, si es complís aquesta situació, altre cop dimecres podríem remullar força el territori. Però repetim, haurem d'anar seguint que aquesta situació, a veure cap a on evolucionarà, si ens atacarà, no ens atacarà, però vaja, que hem entrat amb ratxa, almenys benvingudes siguin doncs, aquestes precipitacions allà on cauen, això és molt bo el que ens està caient, de cara als boscos sobretot, i ens anem a veure aquesta fotografia gairebé històrica. Aquesta la vaig fer el 23 de setembre del 2002 a Arenys de Munt, una rierada impressionant, com les que van haver ahir a alguns llocs, com per exemple la de Mataró. Potser els pròxims dies es repeteixin. Això ha estat fins ara. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges enmig del bosc xop, per fi. A Maçanet de la Selva, anem a escoltar, anem a veure les vostres imatges. Compte, que les imatges corresponen a les de la setmana passada que ens vau enviar. Les d'aquesta setmana, que n'hi ha un munt, i les que poden haver, doncs les podrem contemplar la setmana vinent. Aquesta setmana ho farem amb música del compositor nord-americà John Adams. Anem a escoltar la peça minimalista, amb un ritme extrem, Short Ride in a Fast Machine, una mena de carrera ràpida amb un cotxe, amb una màquina petita. Doncs res, ja ho sabeu, tota la meteo a pico a pocat.